Bon dia. Avui farem la segona píndola d'introducció a Google Analytics 4 i bé, per presentar-nos, jo soc el Joan, que estic al servei de suport TIC Innovació, i també hi ha la Cristina. Cristina, si et pots presentar. Hola, bon dia. Jo estic amb el servei Gent Web i, que per això hem organitzat aquestes píndoles sobre l'analítics pels canvis que hi havia. Vale. Això parlava jo, no? Vale. Sí, que, el Joan ja us va... en el missatge que vam enviar ja us vam posar que hem creat com un xat, un espai de Google Workspace sobre analítics, amb la idea de que entre tots ens ajudem a resoldre dubtes. Com ja us vam dir a la primera píndola, ens sap molt greu a nosaltres, però no tenim capacitat per donar suport de Google Analytics perquè són molt pocs. Llavors, si teniu dubtes de Google Analytics, el primer és mirar la documentació de Google, que la veritat és que està força bé, tenen molt bona documentació, però que si voleu fer alguna pregunta al xat que hem posat aquí i algú de la comunitat, o si nosaltres en aquell moment podem i ho sabem, ho contestem, és una altra eina per intentar anar resolent dubtes de Google Analytics. Aquí teniu l'enllaç, però també al mail que us vam enviar ja el teníeu. I també aquestes píndoles les enllaçarem a la pàgina web de Gent Web. Ara la primera ja estava a zona vídeo i ja us avisarem quan posem la següent. Bé, doncs comencem fent un petit resum del que va ser la primera píndola. Bé, a la primera píndola, la primera part de la píndola vam estar parlant sobre com funciona el Google Analytics i vam dir que el Google Analytics rebia la informació que enviava, en aquest cas, la nostra web o en aquest cas el nostre Gent Web, i podia ser tant informació d'usuari com font de tràfic o esdeveniments. Tota aquesta informació la va enviant a la nostra pàgina web cap a Google Analytics i després Google Analytics mostra aquesta informació. També vam dir que els principals indicadors amb els quals treballa Google Analytics són usuaris, que són les diferents persones que van entrant en el nostre Gent Web o en el nostre portal web, les sessions, que són consultes separades de com a mínim 30 minuts, és a dir, quan un usuari potser entra a la nostra pàgina web i després se'n va a esmorzar i està 30 minuts i després torna cap a la nostra pàgina web, ha començat una nova sessió. I així és com compta les sessions al Google Analytics. Després també parla dels diferents dispositius que pot utilitzar una persona a l'hora d'entrar al Google Analytics, esdeveniments, que són les diferents accions que fa l'usuari. Vam dir que hi havia, per exemple, fer un clic cap a una altra pàgina. Podia ser un esdeveniment o també fer un scroll fins al 90% de la pàgina era un altre esdeveniment, començar un formulari o descarregar un fitxer. Eren diferents esdeveniments que té en compte Google Analytics i que emmagatzema. I després, a través de la seva interfície, podem veure quins són aquests esdeveniments, com veurem després. I després també hi ha el tema de les visualitzacions, que són les pàgines web que són vistes pels nostres usuaris. Quines pàgines web veu el nostre usuari. Després, dintre de la primera part de la píndola, vam veure la pàgina d'inici, que hi havia dues parts d'aquesta pàgina d'inici, una en la qual veiem indicadors genèrics i després una altra que t'indica els 30 últims minuts del que ha passat a la nostra pàgina web. I després vam començar els informes en els quals vam començar a treballar el cicle de vida del client, que és adquisició, engagement, està en anglès, en català implicació, monetarització i retenció. Aquests són les quatre parts del cicle de vida del client, però ens vam quedar només amb l'adquisició. Llavors, avui, què és el que veurem? Avui veurem l'adquisició, l'engagement, la monetarització i la retenció. Veurem tot el cicle de vida del client i també treballarem
la tecnologia que usen els nostres usuaris i les dades demogràfiques de les persones usuàries. I després, al final de tot, també veurem un parell de casos pràctics i dintre de la pestanya d'Explora veurem com funciona el diagrama de comportament de les persones usuàries de la pàgina. Tot això serà el que veurem avui. Llavors, començarem una miqueta amb les dades demogràfiques i de tecnologia i llavors us volíem dir que Google Analytics 4 ha canviat una miqueta respecte al Google Analytics anterior, que es deia Universal Analytics, i ara cal configurar el que s'anomena Google Signals i l'anirem configurant mica en mica. Llavors, pot ser que aquesta informació encara no, sobretot les dades demogràfiques, no les pugueu veure al vostre gent web, en el vostre Google Analytics, però a poc els anirem configurant perquè ho puguem veure. Ara la Cristina us explica una mica millor què és el que està passant amb tot això. Bé, és que Google Analytics sempre ens dona sorpreses. Llavors, els Google Analytics 4 els havien configurat ja fa quasi un any, però des que van fer l'última píndola han començat a sortir aquest error a la majoria d'instàncies vostres, que diu que la configuració no s'ha completat. Doncs mira, ens ho vam estar mirant ara perquè deia això, si ens havíem deixat de configurar bé algunes opcions. Això està lligat també amb fer un correcte ús de les cookies. O sigui, a Gent Web 4 no es fa un bon ús de les cookies, no es fa una bona gestió, vull dir, no estem complint bé la RGPD. Però a Gent Web 6 ja, que espero que comencem la migració al juliol, ja farem una gestió de les cookies correctes en què la base de tot és el consentiment de l'usuari. Si nosaltres ja a l'usuari li demanem consentiment, ja podem recollir dades de caràcter personal. I llavors, durant la migració, nosaltres ens ocuparem d'acabar de fer aquesta configuració que diu que ens falta, perquè coincideixen les dues coses, que ja tindrem una bona gestió de les cookies, per tant, legalment podem recollir dades personals si ens ha donat permís l'usuari. Ara, si algú té molta pressa en veure aquestes dades demogràfiques, ens obriu un tíquet i us ho configurem i esteu una mica durant uns mesos fins que migreu, no esteu del tot complint la RGPD, però crec que no és molt greu, però no sé si m'he explicat. O sigui, quan nosaltres migrarem, els Gent Webs acabarem de configurar tot el relatiu a Google Analytics, perquè està molt lligat amb el consentiment en la gestió de les cookies dels usuaris. Ara jo us demanaria que poseu un emoticono, com us fa fer el Joanji, de si s'ha entès o no el que he dit. S'ha entès, no? Vale, perfecte. Doncs és això, que és que el missatge d'error és nou, error és un advertiment, no? Que no està acabat de configurar la instància. Ho acabarem de configurar nosaltres en el moment que migrem, però si teniu pressa, ens obriu un tíquet i us configurem ja i després ja s'afegirà la gestió de les cookies correcta amb el nou entorn. Vale. Sí, Glòria, digue'm. Hola, mira, és que jo acabo d'entrar al meu Gent Web i el que m'ha sortit és aquesta propietat deixarà de tractar dades a partir de l'1 de juliol del 2023. Això és perquè has entrat al Universal Analytics, que és la versió antiga. Tu has d'entrar a la Google Analytics 4. O sigui, el Universal Analytics ja està traient fa temps un missatge d'error dient ja no recollirem dades, perquè el juliol s'acaba. És per tot això del canvi de versió. Has d'entrar a Google Analytics 4. D'acord, gràcies. Com? Doncs, si vols, Glòria, ara quan
torni a entrar al Google Analytics, t'ensenyo un momentet com entrar al Google Analytics 4. La prestació es D'acord, calcularia gràcies. cada mes. Hi ha Vale. algú que està parlant que no té muteado el micro, em sembla, no? Sí, ja ho he solucionat. Ah, Puc vale, apagar molt els bé. micros. Ah, Sí. vale. Vale. Llavors, bé, explicada aquesta informació que és important, perquè la nostra intenció és que puguem, o sigui, que complim amb el que seria la llei de protecció de dades, que és la RGPD que us explicava la Cristina ara mateix. Doncs anem una miqueta a aquesta informació de l'usuari, que és una mica informació més sensible i per això és important que seguim bé la política de cookies i que estigui tot ben configurat i d'això ens encarreguem nosaltres, bé, l'equip de la Cristina que està donant aquest servei de Gent Web i també de Google Analytics. Llavors, quina és aquesta informació que permet recollir el Google Analytics 4? Podem saber des de quin país accedeix les persones a la nostra pàgina web, a la nostra Gent Web, la ciutat, quina és la franja d'edat, si està entre 18 i 25, si està entre 26 i 30, etc. Doncs et pot dir a quina franja d'edat estan els teus usuaris, el gènere, si són homes o dones, els interessos que té aquesta persona, si li interessa la tecnologia, si li interessa viatjar, què és el que els motiva i què és el que els crida a l'hora de navegar dintre d'una pàgina web. I després, en quin idioma tenen configurat el navegador, que potser no és l'idioma que parlen, perquè potser et surt que tenen configurat el navegador en castellà, però també parlen català i també parlen anglès. Doncs aquesta informació és la que et proveeix Google Analytics 4 i també et dona informació tecnològica. Et diu quina plataforma és la que han utilitzat, si han utilitzat plataforma web o, per exemple, estan utilitzant una aplicació d'Android o una aplicació d'iOS. Com veureu, tots nosaltres tenim web, perquè el Gent Web són una pàgina web, per tant, ens sortirà web. També t'informa de quin és el sistema operatiu que està utilitzant aquesta persona, quin dispositiu utilitza, si fa servir un ordinador, un mòbil o una tauleta, quina és la marca del navegador, és a dir, està utilitzant Chrome, està utilitzant Firefox, està utilitzant Edge, que és el de Microsoft, Opera, també és una altra marca de navegadors, i després quina és la resolució de la pantalla, que la resolució de pantalla ens indica quants píxels veu. I llavors pots veure o una pantalla petitoneta, per exemple, en el cas del mòbil, tindrà menys píxels, o una pantalla més gran a través d'un portàtil, o si ho mira des de la televisió, doncs una pantalla supergran. I llavors pots saber a través de la resolució quin tipus de dispositiu està fent servir. I després, si estàs fent servir un ordinador de sobretaula, doncs les pantalles de tothom són diferents i són de diferents tamanys. Per tant, això també te'n pots informar a l'hora de poder dissenyar bé la teva pàgina web. Llavors, anem a entrar un moment a l'Analytics. Glòria, si entres aquí, a serveis TIC generals, a tots els comptes, llavors aquí veus tots els comptes i veuràs que n'hi haurà que comencen per UA i altres que comencen sense UA. Els que comencen sense UA són els de Google Analytics 4. Per tant, jo, per exemple, ara estic mirant serveis TIC i tinc el que comença per UA i el que no comença per UA. I apreto el que no comença per UA i així estic a Gent Web 4. Bé, això és la pàgina general. Llavors, ara estem mirant a la pàgina d'inici, ara estem mirant els informes, si em fa cas. I llavors, dintre d'aquí els informes, tenim l'instantani, el temps real, després tenim el cicle de vida, que hi entrarem just després, i després tenim aquí l'usuari. I aquí és on tenim les dades demogràfiques, que a la visió general podem veure això que us he comentat del país, podem veure des d'on accedeixen els usuaris dintre de serveis web. Doncs 52.000 entren des d'Espanya. Només 198 entren des de França, 175 entren des dels Estats Units. Veieu que posa des del dia 21 d'abril fins al dia 18 de maig. Recordeu que això ho podem configurar, que ho vam veure a l'altra píndola. Després també ens parla dels últims 30 minuts, perquè sapiguem què està passant els últims 30 minuts.
I a sota ja podem veure des de quina ciutat entra, no? Serveis TIC. Barcelona, Terrassa, Madrid, Vilanova i la Geltrú. Doncs van sortint les principals ciutats. Doncs si la UPC té Barcelona, Terrassa i Vilanova, doncs és normal que em surti aquests. Després puc veure el gènere, que tenim el masculí i el femení. Doncs podem veure que tenim quasi un 50-50 a la pàgina web de Serveis TIC i després podem veure quins són els interessos. Doncs mireu, la majoria d'interès, 913 usuaris, els interessen les tecnologies. Després els agraden les pel·lícules i puc anar veient, aquí em van sortint, quin tipus d'interessos. I si cliqués aquí dins, doncs puc veure encara una mica més descrit quins són aquests interessos. Com veieu, nosaltres vam activar aquesta informació fa poc, però puc veure una miqueta, per exemple, esports, puc veure quins són els interessos a l'hora de crear continguts. Em pot servir per entendre una miqueta. Si torno a les dades demogràfiques, podem acabar de veure una miqueta més què és el que ens mostra. Veieu les franges per edat de 18 a 24, 25 a 34. Puc veure, Serveis TIC, força estudiants estan entrant a dintre de la pàgina de Serveis TIC, que són els que estarien entre 18 a 24, 25 a 34, però també tinc usuaris de 45 a 54, 35 a 44, 55 a 64, que serien més al pas. I després puc veure els idiomes. Puc veure si parlen, l'idioma del navegador principal és el castellà, després n'hi ha que són en anglès i n'hi ha que són en català. I després, dintre de tecnologia, puc veure quines són aquesta informació. Evidentment, és una pàgina web i no tinc una aplicació mòbil, em surt web. Després, els sistemes operatius que utilitzen els nostres usuaris, 33.000 utilitzen Windows, 9.200 utilitzen iOS. Aquest iOS o iOS, com li vulgueu dir, són el sistema operatiu d'Apple, dels mòbils Apple. Després, Android són els mòbils Android. I després tenim Macintosh, que és el sistema operatiu d'ordinador d'Apple. I després tenim Linux, que és un sistema operatiu de codi obert. Després puc veure quins són els usuaris si estan entrant a través de la web desktop. Desktop seria des d'un portàtil o des d'un ordinador de sobretaula. Després puc veure quins entren des de mòbil i després quins entren a partir de tauletes. Si veieu, 39.000 entren a partir d'un ordinador normal, 14.000 a través del mòbil i només 500 a través d'una tablet. I després puc veure els navegadors que utilitzen les persones. Com podeu veure, tinc moltíssima gent que utilitza el Google Chrome, no tanta gent que utilitza el Safari, que és el d'Apple, i després veig que hi ha uns certs usuaris que utilitzen Firefox i poca gent, i Edge, que seria el de Microsoft. Aquí torno a veure quins són els usuaris, aquesta mateixa gràfica, però amb un cercle, 72% en desktop, mobile a 26% i 0,9% en tablet. I aquí, finalment, veig la resolució. Com podeu veure, 1920 per 1080 i 1536 per 864 són resolucions que utilitzen els nostres usuaris. Després tenim 390 per 844 i 414 per 896, que aquestes serien de mòbils. No sé si sabeu com es fa per entrar i veure, per exemple, ara us mostraré, us vaig a explicar com veure des de l'ordinador. Si jo estic, anem a entrar en una pàgina web de Serveis TIC. Si apreto amb el botó dret i apreto Inspecciona, aquí hi ha un botó que et permet triar la resolució. I llavors jo puc veure
perdoneu, això és una mica avançat, però a través d'aquest botó d'aquí baix, he fet amb el botó dret, he apretat inspecciona i aquí m'apareix un botó i llavors puc triar aquí dalt quina és la resolució dels meus usuaris. Per exemple, en el Google Analytics em diu 1920 per 1080, no? Doncs apreto, inspecciona, 1920 per 1080. Això d'on tu configures, Joan, i nosaltres no ho veiem, eh? No es veu res? O sigui, veiem l'efecte, però no la inspecció, l'eina d'inspecció. Doncs no sé com compartir-ho. Hauria de compartir la pantalla completa, potser. Sí, A veure, jo no ho veig. Us comparteixo la pantalla completa. Vale. Us ho torno a ensenyar, vale? Perquè pugueu veure, apretem inspecciona i llavors aquí em surt aquest botonet d'aquí que em permet veure les diferents configuracions. Puc veure, per exemple, com es veuria des d'un iPhone, la mateixa pàgina web. O, per exemple, com es veu des del Surface, que és una tauleta. Si tanques això, doncs ja et desapareix un altre cop. Disculpeu que no us he pogut ensenyar molt bé perquè no sabia que no es veia tot. Però, bueno, que sapigueu això, que a través de la resolució, doncs que a través de l'ordinador podeu veure com es veu des d'un dispositiu mòbil. Continuo amb la presentació. No sé si teniu dubtes. Hola, em sentiu? Sí, sí. Hola, mira, sí, jo sóc la Sílvia Aguilar de la Sindicatura de Greuges. A veure, jo volia fer una pregunta. A veure, soc bastant novata en el tema, però voldria saber... A veure, nosaltres a la sindicatura utilitzem el Gen Web i tenim una intranet amb la qual gestionem els expedients de la sindicatura. Aleshores, clar, suposo que a les visualitzacions de les persones que veuen la nostra pàgina web sortim com a persones que visualitzen la síndica i jo. Clar, això distorsiona, m'imagino, la informació perquè si surt un dia, hem vist la pàgina, m'ho invento, 15 persones, doncs possiblement la síndica i jo som les persones que més veiem aquesta pàgina. No sé si hi hauria alguna manera de poder discriminar que a l'hora de saber quants usuaris consulten aquesta pàgina no sortim ni ella ni jo. Bueno, tu vols filtrar els accessos vostres. A veure, vull dir, més que res perquè sigui una... Sí, es pot fer un filtre per IP, seria. Seria fer un filtre per IP. Sí, el que passa és que... Sí, clar. Bueno, si voleu això ja us ho preguntaria a vosaltres directament, no és més que res per... De vegades nosaltres, per veure si tenim molts accessos, valorar, treure els accessos interns de la casa, perquè ens interessa qui ens accedeix de fora, doncs traiem tot el rang d'IPs de la UPC. Llavors, sabem quants venen de fora. És un filtre. Sí. Doncs això es pot fer, no? Això què ho hauria de fer? Us ho demano a vosaltres, si vosaltres em podreu treure el filtre de la síndica i el meu, que són les... No, la idea... Nosaltres, tal com dèiem al començament, potser no has entrat més tard, nosaltres us garantim que teniu el Google Analytics i ben configurat, però no som capaços de donar suport de Google Analytics perquè són molt pocs.
nosaltres portem molts serveis, vam veure la necessitat de fer aquesta píndola per canvi de versió tan radical que hi havia, però no donem suport. Això hauries de buscar a la documentació de Google com crear filtres. Vale. I és pensar en això de filtres per IP. I si no, com dèiem, hem creat un xat, un espai de Google Workspace, ho pots penjar allà i a veure si algú et pot ajudar en algun moment, que potser som nosaltres i ens queda un moment i ho sabem ràpid, però que així que suport directe no tenim capacitat per donar. Bueno, seria o investigar jo pel meu compte o fer ús del xat, perquè jo no soc informàtica ni soc usuari avançada, simplement... Però sí que és una cosa que es fa, això de filtrar, perquè et desvirtua una mica, com que nosaltres entrem molt. Clar, i sobretot, a veure, jo que soc una unitat molt petita que té poques visites i si les poques que n'hi ha, la majoria som la síndica i jo, doncs que al final la distorsió és brutal. Vull dir, no, és per fer-ne un bon ús del resultat de les dades, perquè si no al final no em servirà per res, no? Era simplement per fer aquesta pregunta. Vale, doncs simplement s'ha fer un filtre traient la IP seva i meva i ja està, no? Sí. Ja investigo i si no me n'en surto ja ho suposaria. Sí, entre tots ho traiem. El Joan ja ha tingut un problema amb el PC i m'ha trucat que estava entrant. Crec que ja estàs aquí, Joangi? Has tornat? Sí, ja estic aquí. Disculpeu. Se m'ha apagat l'ordinador. Ara ja està. Bé, volia fer servir les reaccions. No sé si us recordeu, però una miqueta farem unes sentències i llavors heu d'utilitzar els polzes amunt o els polzes avall o una cara pensativa. Si esteu d'acord, no hi esteu d'acord o no ho tinc clar. Llavors, la frase, tots els usuaris es comporten igual amb la meva pàgina web o gent web. Què opineu? Hi esteu d'acord? No hi esteu d'acord? No hi esteu d'acord. Vale, molt bé. No tots els usuaris es comporten igual. Cada un es comporta diferent i Google Analytics em permet agregar la informació i veure comportaments a grans trets de com s'estan comportant els usuaris, però cada usuari funciona diferent. Després, la informació d'usuari i tècnica em permet crear segments per veure si es comporten diferent. Polzes amunt, polzes avall. Ja esteu d'acord? Sí, puc crear segments. Per exemple, es comporten diferent els usuaris que tenen 18 anys, els usuaris del mòbil es comporten diferent que els que hi ha a la pàgina web. Tot això em permet crear segments. I la diferència de resolució de pantalla no afecta la meva pàgina web. Alguns que sí, esteu dient que sí, altres que no. Sí que afecta la pàgina web, perquè el fet que la resolució de pantalla sigui diferent farà que la gent ho vegi diferent, ja perquè està entrant des d'un ordinador amb una pantalla més gran o des d'un portàtil petit o inclús des del mòbil. Llavors ho veuen diferent la pàgina web i segurament es comportaran diferent. Llavors s'ha de tenir en compte la resolució. Ja quan esteu mirant la vostra pàgina web, la mireu també des del mòbil a veure com es veu. És important. Bé, entrem ja en el que seria el cicle de vida. Dintre dels informes tenim el cicle de vida, fem un petit repàs. El cicle de vida és adquisició, implicació, monetització i retenció. L'adquisició són els canals pels quals captem l'usuari, l'organic search dels cercadors, el direct, el referral i l'organic social. I després la implicació és quanta interacció fa l'usuari amb el nostre portal. La monetització és estan comprant o no estan comprant el que estem anunciant al nostre portal. I la retenció és quantes vegades ve l'usuari a partir que entra la primera vegada. És a dir, l'usuari està retornant a la meva pàgina web o és un usuari que ve un cop i ja no el torno a veure mai més. Llavors, posem un petit exemple de la vida real i en aquest cas de la vida universitària. Pensem en que tenim una biblioteca i és un exemple físic, no estem mirant una pàgina web. Estem veient la biblioteca i després farem l'analogia cap a una pàgina web. Imaginem que estem treballant, aquesta foto meravellosa és de la Biblioteca de Manresa,
I llavors tenim la necessitat de que vingui més estudiant a la biblioteca perquè ha baixat l'afluència. Potser estem pensant que no saben que existeix una biblioteca dintre de Manresa. Llavors, ara us demanaré que utilitzeu el xat i que penseu en un minutet. Primer de tot, això és el que s'anomena adquisició. És la part d'adquisició. Tenim un problema d'adquisició. Necessitem més usuaris, adquirir nous usuaris. Llavors, ara a través del xat, a veure si surt la pantalla, quines accions pensaríeu dintre d'aquesta biblioteca perquè ens puguin conèixer més i vinguessin més a la biblioteca? Què és el que faríeu? Coses que podríem fer si estiguéssiu treballant en aquesta biblioteca de Manresa. Què faríeu? A veure si algú té alguna idea de coses que es poguessin fer per promocionar la biblioteca dintre del campus de Manresa. Per exemple, posar anuncis al campus. Podríem posar algun anunci al campus. D'aquí estan ja començant a sortir coses virtuals, fer una campanya dintre de les xarxes. Alguna idea més? Podríem fer intercanvi de llibres entre estudiants a la biblioteca. Demanar que ens enllacin des d'una web visitat, per exemple, de l'escola, que a la web de l'escola surti la web de la biblioteca, o notificar dins la web del centre. Han sortit idees de coses que podríem fer virtualment i després coses que podríem fer físicament, com per exemple posar els anuncis al campus i intercanviar els llibres de l'estudiantat de la biblioteca. Llavors, la següent pregunta és, si em passa la transparència, sí. Com sabríeu que han vingut més estudiants a la biblioteca? Com podríeu saber que ha tingut èxit la vostra campanya que heu fet a les xarxes socials o que heu posat uns cartells, etc. Com podríeu saber-ho? A través de tenir un registre, de saber quants estudiants entren a la pàgina a la biblioteca? Alguna idea més? Com més podríem saber que han vingut els estudiants a la biblioteca? Fem un registre. Els hi podríem fer potser també una entrevista i preguntar-los si estan entrant més a la biblioteca i quina edat tenen, etc. Doncs, de forma virtual, quines accions podríem fer? Doncs posar enllaços a les xarxes socials, que són seguides pels estudiants, que ja ho havíeu dit, enviar correus electrònics a una llista de distribució, posar un enllaç a Atenea, que també ho havíeu dit, posar un enllaç a la web de l'escola, o millorar la pàgina web de la biblioteca perquè aparegui les primeres posicions d'un cercador online, el que s'anomena posicionament. Què ens ofereix Google Analytics per saber que hem tingut èxit? Aquest registre del qual parla el Dani, o Daniel, perdona, que no sé com t'agrada que et digui. Doncs a l'apartat d'informes tenim el menú d'adquisició i ens divideix la informació en Organic Search, per saber estem tenint èxit en aquests cercadors on estem millorant el posicionament, ens han trobat més usuaris a través de cercadors, ja sigui Google, Yahoo o altres cercadors. Els usuaris s'estan recordant de la meva pàgina web perquè se l'han guardat en els favorits o perquè ja se sap la URL o li ha passat a alguna persona a través del mail. El referral, l'usuari entra a la nostra web a partir de l'enllaç d'una altra pàgina, per exemple, hem dit l'enllaç a la pàgina de l'escola o Atenea, i després l'usuari entra a la nostra pàgina web a partir d'un enllaç a una xarxa social. Per tant, aquí estem veient una miqueta aquests indicadors i el nostre interès és que vinguin usuaris nous. Llavors, ara, si posem enllaços a les xarxes socials que són seguides per estudiants, és un referral. Què opineu d'això? Hi esteu d'acord o no hi esteu d'acord? No hi esteu d'acord? Molt bé. Seria Organic Social. Si envieu correus electrònics a una llista de distribució, és un referral d'aquesta acció. Hi ha gent que no hi està d'acord? Molt bé, us ho sabeu molt bé. És un direct. I després, si posem un enllaç a l'Atenea, és un referral. Molt bé. M'alegra que ho sapigueu també perquè és important que tinguem clar. I després,
Millorar la pàgina web de la biblioteca perquè aparegui les primeres posicions de cercadors online, ho veurem amb l'Organic Search. També, vale, fantàstic. Molt bé. I llavors, després, per acabar una miqueta aquest repàs, perquè ho vam veure l'altre dia, teníem la font, que és important, el font i mitjà de la sessió que ho podeu seleccionar a través d'aquest triangulet, no es veu gaire gran, però que us permet veure Google Organic, Direct Node, Bing Organic, mailgoogle.com. Doncs aquesta font, que seria mail.google.com, Bing i Google, ens pot indicar els cercadors des dels quals es fa la cerca, per exemple, Bing i Google. El nom del servidor des d'on m'han enllaçat. Quan tinc un referral, es.search.yahoo.com. La xarxa social des d'on accedeixo. Aquí no es veu, però, per exemple, podríem tenir t.co, que és Twitter, o podríem tenir Instagram, perquè és el servidor d'Instagram i ens mostra el servidor. I el correu web des d'on m'enllacen, per exemple, mail.google.com fa referència a que ens estan accedint des del correu web de Google. Tota aquesta informació la podeu saber mirant aquesta pestanya. I després és important que a Google Analytics sapigueu que dividia entre l'adquisició d'usuaris nous, que en aquests números només parla d'usuaris nous, i de trànsit, que parla de qualsevol usuari. Anem a veure un moment a l'Analytics. És repàs perquè ho vam veure l'altre dia. Si anem aquí a adquisició, recordeu que teníem adquisició d'usuaris, llavors ens parla només dels usuaris nous. Llavors, en aquesta pàgina web ens troben bàsicament per cercadors i alguns per directe, ja sigui per mail o perquè s'han guardat l'adreça. I llavors aquí és on puc seleccionar i veure font mitjà del primer usuari. I llavors aquí puc veure des de quins servidors m'estan accedint. Des de Google, des de Bing, des de mail.google, i aquí el puc veure. I si vull mirar el trànsit, que seria tenir en compte tot el trànsit, tots els usuaris, totes les sessions, també puc seleccionar aquí font mitjà de la sessió i llavors aquí puc veure des d'on m'estan accedint. Si poso més resultats en aquesta pàgina web, a veure que es carregui. Ja no hi ha més. No, només n'hi ha 10, perdoneu. Doncs, per exemple, em surt ecosia.org, que és un cercador també, fil directe a través d'email, que seria el fil directe de l'UPC, que és una campanya que està creada, i puc veure una miqueta com serien aquests indicadors. Passem. Ara tornem a l'exemple de la biblioteca. A la biblioteca s'han adonat que molta gent entra a la nostra biblioteca, però no agafa llibres ni utilitza els serveis de biblioteques. És a dir, s'han adonat que existim, però no estan fent servir els nostres serveis. Llavors ens han dit, què podeu canviar dintre de la biblioteca perquè els estudiants agafin més llibres i utilitzin més els nostres serveis, es quedin a estudiar, doncs no sé quins altres serveis hi poden haver a la biblioteca. Llavors, la pregunta que us faria ara és, això és el que s'anomena una mica la implicació, és a dir, quan ells entren dins de la biblioteca perquè ara ja saben que existim, entren i diuen, ui, aquesta biblioteca no em serveix. Llavors, això seria mirar quina és la implicació. Llavors, escriviu en el xat quines accions faríeu per tal que els estudiants es quedin més a la biblioteca i facin més ús dels seus serveis. Què és el que podríeu fer si treballéssiu a una biblioteca? Penseu una mica, és un exemple físic. Us poso l'anterior. El nostre objectiu ara és la implicació. Per exemple, estan parlant de millorar l'espai, podríem canviar com és aquesta biblioteca, on posem les taules, on posem els llibres.
Fer publicacions de llibres concrets que hi ha a la biblioteca, per exemple. No sé si es refereix a posar algun cartell. Crear un butlletí amb les novetats. Fer més activitat. Fer alguna promoció amb recompensa dels serveis. O fer un butlletí amb les novetats i serveis, ens estan comentant. Tot això són accions que podríem fer per millorar el que seria la implicació. Llavors, com sabríeu que heu tingut èxit? Què és el que us indicaria que heu tingut èxit dintre d'aquestes accions que esteu duent a terme? Com podríeu saber que heu tingut èxit? Què és el que hauríeu de mesurar? Alguna idea? Per exemple, que han pujat els préstecs, no? Ara tenim més préstecs dintre de la biblioteca, que han agafat més llibres, que hi ha més participació, que vol dir que ens venen a preguntar més coses al taulell, per exemple. La mitjana de temps d'estada, per exemple, el nombre de persones que fan ús dels serveis. Tota aquesta informació ens indicaria que ho estem fent bé, que s'apunten a les activitats que organitzem. Doncs totes aquestes informació anem a veure en la part virtual, què és el que podríem fer dintre d'una pàgina web. Ara hem vist una miqueta la part física i coses que podríem fer. Llavors, dintre d'una pàgina web, què podríem fer per millorar la implicació? Podríem crear contingut nou de forma periòdica, que és el que fan els rols una miqueta de gestor de continguts i de creació de continguts. Després, algú ha dit que podríem canviar l'espai de la biblioteca, doncs en una pàgina web podem organitzar el contingut d'una forma més lògica pels usuaris i on destaquin els continguts que més interessin als nostres usuaris. Això seria el que s'anomena arquitectura de la informació. Fer continguts visualment més atractius, això és el que seria el disseny web. Millorar com els usuaris tenen l'experiència de la web, que això seria l'experiència de l'usuari, i la usabilitat. Adaptar la pàgina web perquè persones amb diferents capacitats hi puguin interactuar, que és l'accessibilitat. O incrementar el contingut multimèdia, posar més vídeos, que seria el que faria un editor de vídeos, o posar més imatges. Llavors, què ens ofereix Google Analytics per saber que hem tingut èxit, per saber que s'ha apuntat més gent al servei, que l'estan utilitzant? Podem saber quines són les pàgines més consultades dintre de la nostra pàgina web, per així poder dir, doncs, els hi dono més visibilitat perquè són de més interès. Podem veure el temps mitjà i les visualitzacions que un usuari dedica a una pàgina. Quines són les pàgines de destinació? Que són aquelles pàgines per les quals l'usuari arriba a la nostra pàgina web. És a dir, no totes les persones arriben a la nostra pàgina web a través de la pàgina principal. I això ho hem de tenir en compte a l'hora de quan estem dissenyant una pàgina web. Perquè potser m'entren per una pàgina web que no és la principal. Com aconsegueixo que sàpiga dels meus serveis si he entrat a una pàgina web que no és la principal? Com el porto de nou cap a la pàgina principal on hi ha tots els serveis? O potser els he d'enllaçar algun servei dintre de totes les pàgines. El nombre d'esdeveniments, les accions que fa un usuari amb la pàgina, és a dir, m'està fent un clic, m'està fent un scroll, i el nombre de conversions, que seria l'adquisició, si han comprat un producte, si s'han apuntat a una newsletter, si han consultat quelcom, que això serien les conversions. Anem a veure-ho primer Analytics, si em fa cas el ratolí. Teniu preguntes, algú? Havíem vist adquisició i ara anem a veure implicació. Com podeu veure, tenim una visió general, els esdeveniments, que dintre d'esdeveniments podem veure quins són els esdeveniments principals que han fet, Page View, que és veure una pàgina,
session start, que és iniciar una sessió. Per tant, hi ha hagut gent que s'ha estat 30 minuts sense entrar a la web i després han tornat a mirar-ho, o sigui, han retornat. Un clic, que se n'han anat a una altra pàgina web. User engagement, és a dir, l'usuari ha estat fent coses amb la nostra pàgina web. I primeres visites. Llavors, aquí podem veure els números dels diferents esdeveniments. Per exemple, només 246 persones han descarregat un fitxer en aquesta pàgina web. 97.000 han fet un clic i 136.000 han vist una pàgina web. Les conversions, fa falta fer configuració extra per tenir informació de les conversions, però no ho explicarem en aquesta píndola. I després tenim les pàgines i pantalles, on aquí puc veure quines són les pàgines més consultades. En aquest cas tenim 103 pàgines i aquí puc decidir veure-les totes en un llistat. En aquest cas veig quina és l'adreça. Per mirar l'adreça, què hauria de fer? Com que estic a serveis TIC, hauria de posar, copiar això, copiar-ho i posar serveistic.upc.edu/k i llavors ho enganxo, /ca/Atenea. I així puc veure quin és el contingut. No t'ho enllaça directament, que això jo crec que seria una bona millora per... Puc veure tant el camí de la pàgina o, si ho prefereixo, puc veure el títol de la pàgina. Ara vaig a posar el títol. No ha canviat, no? Sí, ara ha canviat. Per exemple, Atenea Serveis TIC, activació del doble factor d'autenticació, i així veig informació que potser vol dir més que no pas la URL, però si vull veure el contingut, sempre he de posar camí de la pàgina. Llavors, aquí puc veure quantes visualitzacions ha tingut, el nombre d'usuaris i les visualitzacions per usuari. Un usuari ha entrat en aquesta pàgina de mitjana 2,19. O sigui, hi ha hagut usuaris que han entrat 2 vegades i usuaris que han entrat 3. I el temps mitjà d'implicació. Quanta estona han estat en aquesta pàgina? Doncs en aquest cas, la d'Atenea només hi són 12 segons. Però, en canvi, a l'activació del doble factor d'autenticació hi han estat 1 minut 41 segons. Què vol dir això? Doncs que segurament s'estan llegint els continguts dintre d'aquesta pàgina web. En canvi, dintre d'Atenea no s'estan llegint aquests continguts. I els acords de distribució de programari em diu 0 minuts 43. Doncs també s'ho estan llegint. Mireu, aquí 1 minut 17. Connexió a UPC Link des de Windows. Per tant, estan llegint força aquesta pàgina web. També em pot indicar, quan és molt alt, que la gent no està trobant el que li agradaria trobar en aquesta pàgina web. Llavors, estan dedicant molt de temps a fer una cosa que hauria de ser simple. O sigui que aquest indicador t'indica en general que potser s'ho estan llegint i també et pot indicar no estic trobant el que jo necessito. I després tenim la pàgina de destinació, que aquesta seria per quina pàgina m'estan entrant els usuaris. Doncs en aquest cas no m'estan entrant per la pàgina principal. 71.470 m'estan entrant per CA Atenea, per la pàgina d'Atenea. I 13.000 estan entrant per la pàgina principal. Després tenim SSO i puc anar veient per quines pàgines està entrant la gent. Per així decidir, potser en aquesta pàgina d'Atenea he de posar algun altre tipus d'informació o tinc en compte que potser és més la pàgina principal. Potser les coses que estan a Atenea haurien d'estar també a la pàgina principal perquè interessen. Llavors, això us permet veure una miqueta quines són les pàgines principals. Per què entren directament a Atenea? Doncs perquè hem vist que la gent ens troba a través d'un cercador. Per tant, no ens estan posant un enllaç a través del cercador, sinó que estan entrant directament a la pàgina d'Atenea. Cerquen Atenea en el cercador de Google i aquest és el primer enllaç que troben. Una miqueta perquè s'entengui. No sé si m'esteu seguint tots amb aquesta explicació.
Anem a fer una mica de preguntes. Utilitzem les reaccions de nou. Els usuaris implicats no realitzen tants esdeveniments a la pàgina. Molt bé. Heu contestat tots que no. Els usuaris implicats realitzen més esdeveniments a la pàgina. En realitzen força. Els usuaris, sempre que interactuen amb la pàgina web, entren a la pàgina principal. També, incorrecte, us ho acabo de dir. Els usuaris poden no visitar la pàgina principal com si entren a la nostra pàgina web. Pot ser que ni hi entrin a la pàgina principal. Aquests que entren a Atenea, potser entren a Atenea i ja no fan res més dintre de serveis TIC. La pàgina de destinació és la pàgina que volen arribar els usuaris des de la pàgina principal. És a dir, entren a la pàgina principal i al final arriben a la pàgina de destinació. Vale, molt bé. Tothom està dient que no i és cert. És la pàgina per la qual comencen a navegar després d'iniciar la sessió. El temps d'implicació mitjà indica el temps mitjà que estan interactuant amb la pàgina els usuaris. Esteu dient que ok, tothom està d'acord? Doncs perfecte. Ens interessa que sigui alt si ens interessa que llegeixin el contingut d'una pàgina web. Anem continuant amb el cicle de vida. Hem vist l'adquisició i la implicació. Ara anem a veure, a la biblioteca hi ha un nou servei. Ens demanen que lloguem pel·lícules a un cost reduït. Llavors, aquest servei seria el de monetarització. Nosaltres tenim interès en guanyar diners o en recaptar diners, com es vulgui dir. La monetarització no entrarem, no ho explicarem perquè els GenWebs no són una botiga, però que sapigueu que es podria arribar a fer i a mirar a través de Google Analytics, veure indicadors de quants diners estem recaptant pels productes que anunciem en una tenda web. Llavors, anem a la següent part del cicle de vida. Estem treballant a la biblioteca. Ens hem adonat que molts estudiants venen un cop i ja no tornen més. Llavors, ens demanen que realitzem accions per tal que l'estudiant vingui més assíduament. Això seria aquesta part del cicle de vida que s'anomena retenció. Volem retenir els estudiants a la nostra pàgina web. Llavors, tornem a utilitzar el xat. Quines accions faríeu per tal que els estudiants s'hi quedin més i facin més ús dels serveis de les biblioteques? És a dir, ara ja sé que els estudiants saben que existeix la biblioteca, els estudiants entren a la biblioteca i m'agafen llibres i estan fent servir els serveis, estan estudiant a la biblioteca, però venen un cop i ja no tornen més. Com ho podria fer perquè vinguessin més dies? No es diu retenció? Sí, es diu retenció. Per exemple, aquí estan parlant de realitzar activitats culturals periòdiques. També s'estan parlant de fer continguts de qualitat i de valor pels estudiants. Per exemple, potser tenir millors llibres dintre de la biblioteca. Fer un club de lectura, per exemple. Quines altres accions podríem fer per millorar la retenció dintre de la biblioteca? Se us acut alguna cosa més? Més serveis adaptats als usuaris o usuàries. Molt bé, incrementar els serveis. Per exemple, programar la visió d'una pel·lícula. Totes aquestes accions es podrien fer perquè els usuaris anessin venint. Dir, doncs mira, cada primer de mes farem una pel·lícula i llavors així els usuaris venen a la biblioteca i coneixen més els nostres serveis. Doncs això, quan tenim una pàgina web, i com podríeu saber que estem tenint èxit? Què necessitaríeu saber? Per exemple, estan dient converses gratuïtes en anglès, no? També podríem fer. Com podríem saber que hem tingut èxit amb les converses gratuïtes en anglès? És a dir, volem saber si els usuaris venen només un cop o venen més d'un cop. Què necessitem saber a la biblioteca?
Per aquí estan dient si s'ha apuntat a l'activitat, el nombre d'assistents. Si repeteixen, no? És a dir, no és només que s'apuntin a l'activitat, sinó que també repeteixin a les activitats. És a dir, hauríem de saber qui són aquests usuaris de la biblioteca i saber que estan tornant, no? A través del carnet de la biblioteca podríem saber que són els que estan retornant, per exemple. O sigui, els hauríem de demanar registra't amb el carnet de la biblioteca perquè així jo puc veure que després heu tornat a la biblioteca. Doncs bé, Google Analytics sap aquesta informació i, en principi, Google Analytics 4 ho ha millorat de saber quin és l'usuari i si ens està retornant aquest usuari. Llavors, què podríem fer de forma virtual a la nostra pàgina web? Doncs una de les coses que podríem fer és posar nou contingut multimèdia a la web periòdicament, podríem enviar un butlletí amb les novetats als nostres usuaris, també podríem promoure els nostres serveis o contingut a les xarxes socials. Hem posat un nou contingut, veniu a la nostra pàgina web a veure, o dur a terme accions de fidelització. Formes part del club de la biblioteca, formes part del club del meu gent web. Doncs ara teniu, a través del programa de fidelització, que cada divendres farem un concurs dintre de la pàgina web, per exemple. I dintre de les accions de fidelització t'has d'apuntar en un newsletter, que és aquest butlletí, i rebre les informacions o a través de WhatsApp. I així ens assegurem que tornen aquests usuaris. Què m'ofereix Google per saber que he tingut èxit? Doncs l'Analytics em permet veure el nombre d'usuaris que retornen a través de gràfiques. Per exemple, en aquesta gràfica veiem la retenció dels usuaris. Veig que el primer dia venen al 100%, però després cau fins al 4%. És a dir, el segon dia només el 4% dels usuaris tornen al segon dia. I després, el tercer dia, potser és un 1%. I el quart dia, i aquesta gràfica baixa molt. Per tant, els usuaris no m'estan retornant dintre d'aquesta pàgina web. Però també m'informa de quina és la implicació. És a dir, els usuaris venen el primer dia i tinc una certa implicació i sé que el segon dia incrementa la implicació amb la pàgina web. El tercer dia decrementa i ja no tinc més implicació. És a dir, potser el primer dia s'han apuntat en el newsletter, el segon dia els envio un email perquè tornin i interactuen més amb la pàgina web i el tercer dia, doncs, entren i ja no fan quasi res amb la pàgina web. Llavors, aquestes són les dues gràfiques principals. Anem a veure-ho en l'Analytics, però aquestes són les dues pàgines principals que em permet veure dintre de l'apartat de retenció al Google Analytics. Ara estic obrint-ho. Em parla que tinc 41.000 usuaris nous i 21.000 usuaris recurrents. Puc veure què estan fent els usuaris recurrents. Per tant, aquí dintre tinc bastants usuaris. M'informa de la retenció dels usuaris, quina és la seva implicació, i aquí em surten les gràfiques de retenció. El dia 0, un 100%, el dia 1, un 2,8%, un 1,6%, vaig veient. Si veiem, el dia 7, al cap d'una setmana, hi ha una petita pujada. El dia 14 hi ha una petita pujada un altre cop. Sembla que els dilluns, o no sé quin dia, el primer dia, quan fa una setmana del primer dia que han entrat, hi ha un petit repunt i tornen a entrar. I després puc veure la implicació que tenen els usuaris. Doncs el dia 0 és de 12 segons, el dia 1 és de 9 segons, el dia 2 és de 4 segons, i aquí m'informa. Per exemple, el dia 7 és de 3 segons, el dia 14 és de 1 segon. Llavors, aquí puc anar veient quina és la implicació. I això és una miqueta els indicadors que ens donaria Google Analytics de retenció.
Val? Teniu dubtes? Es va seguint? Vale, llavors, sí, es va seguint. Bueno, la Cristina diu que sí, però la resta sí? Vale, doncs ara ja hem fet tot el cicle de vida. Val? Llavors, anem a mirar uns casos pràctics. Per exemple, vull saber quantes visualitzacions de dones té la pàgina principal l'última setmana. Val? Llavors, ens anem a Google Analytics. Val? Llavors, l'última setmana. Anem a seleccionar l'última setmana, del 12 al 19. Val? Hem entrat aquí. I ara hem de crear un segment per veure les dones. Val? Selecciona el gènere, female, aplico. Val? Llavors, jo ara veig la informació de les dones. Me'n vaig a adquisició, a implicació i pàgines i pantalles. I ara me'n vaig dintre. Veieu, ara estic veient els dos segments. Val? Estic veient tots els usuaris, que és el blau, i tots els usuaris taronja, que és el gènere que inclou female. Val? Si vull veure només les dones, apreto la creu i ara veig només les dones. Vale? Doncs, pel que m'indica, les dones m'entren a Atenea, a SSO 2FA i a configurar 2FA Google Workspace. Però no m'estan entrant a la pàgina principal. Per tant, en aquest cas, sé que cap dona de les que està recollint dades, val? Ha entrat dintre de la pàgina web de... M'estic fixant que no inclou la majoria d'usuaris en aquest. És a dir, no tinc informació de molts usuaris perquè em surten 1.295. Val? Però en aquest cas, doncs cap dona ha entrat a la pàgina web de la pàgina principal. Vale. Vull saber quines pàgines són les que han dedicat més temps a consultar els nostres usuaris estudiants, edat entre 18 i 25, l'última setmana. Vale? Doncs ja tenim seleccionada l'última setmana, però ara tenim de filtre, tenim les dones. Si ara apreto la creu, em tornen a sortir tots els usuaris. Vaig a crear un segment de nou, val? I ara poso l'edat. Selecciono de 18 a 24, d'acord? Aplico. Val? I havíem de saber quines són les pàgines on han dedicat més temps a consultar els nostres usuaris. Doncs torno aquí a pàgines i pantalles. Val? Tinc els dos segments, em vaig a quedar només amb el de les edats. Val? I he de mirar el temps d'implicació mitjà i ordenar-ho. Selecciono aquí sobre i en principi m'ordena. Ara. A veure si s'actualitza. Vale. Sí que s'actualitza, disculpeu. Tinc que han dedicat 3 minuts de mitjana a llegir la pàgina web SSO-2FA. Val? Per tant, ara ja sé quina és la pàgina a la qual ha dedicat més els nostres usuaris i estudiants. I finalment, vull saber quina és la pàgina més accedida per primer cop pels usuaris durant el període d'exàmens, del 7 de gener de 2023 al 28 de febrer del 2023. Val? Torno a Google Analytics i ara m'han dit del 7 de gener de 2023, per tant, me'n vaig al gener, selecciono del 7 de gener que era el 28 de gener, no? O el 28 de febrer? El 28 de febrer. De 7 de gener al 28 de febrer, que és el període d'exàmens, aplico, val? I
hem dit que era per tots els usuaris, no? Vale, tinc tots els usuaris, però en aquest cas em deia la primera pàgina, no? Per tant, és la pàgina de destinació. Em demanava, si tornem, vull saber quina és la pàgina més accedida per primer cop pels usuaris durant el període d'exàmens. Tornem a l'Analytics i en aquest cas he de mirar la pàgina de destinació i anem a veure el número de sessions, quina ha sigut la pàgina més consultada. Ordenem també aquí. Apretant aquí i em surt que CA Atenea és la pàgina més consultada, 79.000 visites. I la pàgina principal, la segona, 17.000 visites com a pàgina inicial. No sé si algú voldria que féssim alguna cerca més com a casos pràctics. Se li acut alguna cosa que volgués veure? No? Alguna pregunta sobre això? S'ha entès? Una pregunta de part de la Lucía, que no està aquí, no ha pogut fer la píndola perquè està fent una cosa fora de Barcelona. I, justament ella tenia el dubte sobre el tema de com saber quan la gent que et ve, que si és a través de les xarxes socials, de quina exactament, i si fas una campanya, com discernir el que et ve perquè ha anat navegant i clica i tal, o si és per un anunci. O sigui, sobretot en els referrals, em sembla que deien, els que són, com saps tu quina part dels enllaços que venen cap a la teva pàgina concreta venen a través d'alguna campanya de publicitat que hagis pogut fer. I m'ha donat un exemple d'uns codis que ella ha posat i que no li surt res. O sigui, no sap com mirar quin trànsit ve des d'aquí. No sé si vols que et posi... Clar, afecta el web UPC en aquest cas, Si voleu ho mirem en un altre moment més detalladament. Però la pregunta era com puc discernir si jo he fet una campanya que els enllaços venen a través d'aquesta campanya. Clar, jo suposo que és a través dels codis UTM que li poses a la campanya, d'aquestes codis que has de recollir, però no tinc molt clar si... no sé com es fa. Això seria a través de la pestanya de conversions, on ho podries veure. Ah, vale. El que has de fer aquesta configuració, que això jo no sóc expert encara d'això, però sé que l'equip de la Cristina sí que ho han fet altres vegades i és a través d'això que comenta, Rosy. Sí, nosaltres ho hem fet amb els paràmetres aquests de UTM, en què dius font, surce i campanya, no? Per exemple, dius, ara anem a fer la campanya per les portes obertes. Llavors, poses el paràmetre campanya, portes obertes. I després poses, per exemple, els que venen, o sigui, font. Doncs font igual a Instagram ho poses als que venen d'Instagram. Els enllaços que poses a Instagram. Font igual a email, els que venen d'un correu. Això és com es feia a Google, a Universal Analytics. Jo no sé si en aquest aspecte ha canviat alguna cosa. Això ho podríem mirar. Això és la pregunta també que us volia fer. Mirar, no? Si a Google Analytics 4 ha canviat. A Universal Analytics nosaltres sabíem aquesta manera, que és posant uns paràmetres. Llavors, a cada enllaç, si l'enllaç que poso en TikTok, t'he posat un paràmetre dient vinc de TikTok per la campanya Portes Obertes. A l'enllaç que poso a Instagram, dic vinc d'Instagram, és un paràmetre, vinc d'Instagram per la campanya, la mateixa, Portes Obertes. Llavors, podries analitzar la campanya Portes Obertes, però amb els diferents paràmetres que has posat, els que venen d'Instagram, TikTok, LinkedIn. Així ho fèiem. Vale. I sabem si ara es pot fer de la mateixa manera, o sigui, de fet és configurar campanyes, m'he anat de camp, no? O sigui, per una banda la Lucía em deia com es puc discernir els enllaços
d'on venen, i l'altra era també, bueno, això, com es fan les campanyes per poder també tenir més pistes sobre aquest tema. Això es mirava, no?, a adquisició de trànsit a les fonts, no? Sí, per saber si venen d'Instagram o d'on venen, abans et permetia veure-ho, abans t'ho permetia veure directament a través d'uns indicadors que tenia el Google. Però ara no t'ho permet i llavors en aquesta pàgina has de fer una cerca i has de posar aquí dalt. Si venen d'Instagram, no sé si hi haurà algun que vingui d'Instagram. Però si, per exemple, has d'escriure aquí Instagram, el filtre, no sé si en aquest cas hi haurà, mira, veus? I llavors et surt Instagram Referral. I llavors comptes aquí els totals, els tens aquí dalt. 6 usuaris i 8 sessions han entrat des d'Instagram. Però aquí, per exemple, no pots saber quins d'aquests, imagina't que haguessis fet una campanya de premsa, una campanya pagada, ¿vale? Et venen a través de l'anunci o et venen a través de la xarxa, saps? Directament. Aquí no pots saber-ho, no? No. Vale. I després Twitter és t.co. Vale. Això us ho explico, però abans et sortia dividit. Oi que sí? És que abans sortia. Ho vam estar mirant i dic, ara no sabem. Vale. I això ara no hi ha manera de saber-ho. Has de fer-ho així amb un filtre. És una mica... Perdona, Joanji. Perdona. És que jo estava provant... A veure, nosaltres no hem fet campanyes a xarxes, però enviem un butlletí mensual i adquisició de trànsit, a sobre de la taula, si esculls campanya associada a la sessió, a mi em surt el que jo he ficat al Gen News. A on? Perdona. Perdona, ves, adquisició de trànsit, i aquí on tens el... Ai, ara vaig amb el meu rataule i clicar, saps, a la teva pantalla. Aquí, desplega, sí, això. Campanya associada a la sessió. Jo crec que deu ser la mateixa manera, amb aquests paràmetres. Passa que aquí no... Tenim, a veure... Jo ho estic mirant a la web UPC i n'hi ha campanyes. A Google Analytics 4. Entenc que venen d'aquests paràmetres. A mi, ja et dic, les campanyes que tinc que són a través del Gen News, bàsicament és que cada butlletí té un codi diferent, em surten aquí. Jo ho estic veient a la... Pots entrar, Joan Gial, de la web UPC? No. Voleu que acabi de fer el que queda per explicar o ho dic perquè queda poc temps? Bé, que sapigueu que aquí on estem mirant, només dic que aquí on estem mirant, per exemple, en el web UPC, sí que es veuen les campanyes. Es veuen campanyes de diferents butlletins i entenc que aquestes campanyes s'han fet amb aquests paràmetres, que és posar a la URL /campaign igual a i la campanya que estàs fent. Això potser ho podem explicar un altre dia. Sí, ho mirarem, però jo intueixo que no ha canviat, que és una manera vàlida de controlar campanyes amb els paràmetres que se'n diuen UTM. Intueixo que funciona igual. Que n'hi hagin d'altres maneres, doncs potser sí, però jo crec que sí. Vale, continua. No, cap problema. Hi ha més dubtes d'algú, si no... Bueno, ara hem fet aquests casos pràctics. Continuo i ens allargarem. Si us sembla, ens allarguem 5 o 10 minuts i qui hagi de marxar doncs pot veure la píndola per vídeo, perquè així ja acabem aquest temari. Llavors, ara anem a mirar l'exploració del camí. Per explicar això, fem una mica de memòria. Us en recordeu que havíem parlat de la Maria, que era una estudiant d'UPC que utilitzava Atenea, que consultava des del mòbil quan anava amb tren cap a classe, després venia a classe i durant les seves pràctiques es connectava des del portàtil i descarregava els exercicis.
i al cap d'una setmana estant a casa rebia un mail a la seva tablet i llavors mirava si estava disponible i es connectava per fer els exercicis. Llavors aquí vam estar explicant, no? Per mirar els usuaris, obria una pàgina web, feia un scroll fins al final, fins trobar el botó d'horaris i després obria una nova pàgina web. Llavors tenia el page view, l'escroll i el page view. Per descarregar els exercicis, obria una pàgina web que era el page view i després baixava el fitxer que era un file download i per saber la nota hauria obert una pàgina i enviant un formulari amb el seu DNI per saber la nota de la nova pàgina. Llavors feia un page view, un form start, un form submit i un page view de nou. A més, parlàvem una miqueta de quins eren els diferents esdeveniments, el page view, el crit, l'escroll, el form start, el form submit, file download, per fer una mica de repàs. I després vam parlar que, a més, com que tenia en compte les sessions, doncs també hi havia els esdeveniments de session start per poder-ho veure. Doncs l'exploració de camí et permet veure en general per tots els usuaris. Després tens un altre gràfic on pots veure usuari per usuari què és el que està fent. Però l'exploració de camí et permet veure tots els usuaris què és el que estan fent en general. Llavors, et mostra rectangles, veieu? Llavors, tens un esdeveniment d'inici, en aquest cas, que et diu Session Start. Quan un usuari comença una sessió, n'hi ha 90.700 i després tenim que 82.400 fan un page view. N'hi ha 4.000 que estan fent un clic i n'hi ha 300, només 300, que estan fent un scroll. Això després de començar una sessió. En general, si és la primera vegada que entren a una pàgina web, faran segon page view. Per tant, els que han fet un clic o un scroll és que la tenien oberta, se n'han anat a esmorzar i al cap de mitja hora han tornat a entrar i han fet el clic o han fet l'escroll. Després, dels que han fet el page view, 50.650 han fet un clic, és a dir, se n'han anat a una altra pàgina web. I 14.000 han fet un scroll, per tant, han llegit tot el contingut d'aquesta pàgina web. I 6.960 han vist aquesta pàgina web, han anat mitja hora a esmorzar o vés a saber el que han fet durant almenys mitja hora i després han tornat a fer un session start. Llavors, aquí tens informació de què és el que van fent els usuaris dintre de la teva pàgina web a grans trets. Llavors, això és el que seria el nom de l'esdeveniment, que serien aquests esdeveniments que s'està fent. Però és que a banda també podem triar el títol de la pàgina i nom de pantalla o el camí de la pàgina. Per exemple, posem el camí de la pàgina en el pas 2. En aquest cas és el nom de la pàgina. Què tenim? Tota la gent que ha fet un session start, que són 90.700, han entrat dintre d'Atenea. 68.000, perdó, han entrat a la pàgina d'Atenea. 1.476 a l'activació de doble factor. 1.391 a cost de distribució de software. 1.233 serveis TIC. Per tant, quan han fet un session start, el primer que han vist és la pàgina web d'Atenea o l'activació de doble factor. I pots saber quines són aquestes pàgines web que han mirat. Llavors, si apretes dintre d'Atenea, pots saber què és el que han fet després d'entrar dintre d'Atenea. I si us fixeu, n'hi ha 68.523 i després d'anar a Atenea, 734 han anat a la pàgina principal, que és serveis TIC. 646 han tornat a la pàgina d'Atenea, 267 han anat a accés a Atenea i 243 han anat a cost de distribució. I després tens aquí el 15 més, que quan ho apretes se't despleguen més opcions. Però si veieu, teníem 68.523 usuaris i si sumes tot això, potser et dona 4.000 usuaris. Què vol dir això? Doncs que 68.000 dels altres 50.000 o 54.000 han fet un clic. Se n'han anat a una pàgina fora. Si tornem enrere, 50.650 havien fet un clic. Per tant, són tots aquests que han desaparegut de la nostra pàgina web. Ja no continuen a la nostra pàgina web. I aquest gràfic et permet anar-ho veient.
Ara anem a veure-ho ràpidament dintre d'Analytics. Us comparteixo la pestanya. Explorem. I dintre d'Explora anem a exploració del camí. Hi ha més gràfiques, però només us explico, en aquest cas, la d'exploració de camí. Quan s'us obre, teniu aquí maneres de filtrar quins són els usuaris, és a dir, vull veure tots els usuaris o vull veure els usuaris que tenen entre 18 i 24, que són els meus estudiants. Doncs tot això es configuraria dintre d'aquí, els segments que tinc. En aquest cas et posa EUA, si vols veure només els Estats Units. Llavors aquí tinc Session Start, Page View i Click. M'han desaparegut. I llavors jo puc dir, doncs, quines són les pàgines web que han visitat. Puc posar el títol de la pàgina o puc posar el camí. En aquest cas poso el camí. Llavors se m'obre aquí CA/TNA, que és la pàgina web de TNA. SSO. I ho veig. Quan clico aquí sobre, se m'obre el següent pas. En aquest cas se m'obre camí, però podria dir, no vull veure el camí, vull veure el nom de l'esdeveniment. I llavors veig què és el que han fet. Doncs han fet un clic, han fet un Session Start, han fet un scroll. Dels que se n'han anat almenys mitja hora a esmorzar, què és el que ha passat després? Els clico, doncs després han mirat una nova pàgina web. Quina ha sigut aquesta nova pàgina web? Faig un page view. De fet, 5.000 ja se n'han anat amb un clic. I puc veure quin és el títol d'aquestes pàgines que han vist en el page view. Doncs han tornat cap a TNA. És a dir, se n'han anat a una pàgina i després han tornat cap a TNA. I us va dient tota aquesta informació. Però, per exemple, puc dir el punt de partida que sigui un nom de l'esdeveniment i dic, m'agradaria que en lloc de començar amb un Session Start, comencessin, per exemple, els que han començat un formulari. Doncs vaig, no sé si hi ha formularis en aquesta pàgina web, apretaria torna a començar i llavors puc seleccionar el punt de partida. I aquí puc seleccionar quin és el nom de l'esdeveniment. Llavors, per exemple, en aquest cas tinc Page View, Session Start, Click, First Visit, Scroll i File Download. Anem a mirar els que han entrat a la pàgina web per primera vegada. Anem als First Visit. Selecciono i ara em surt. Els de First Visit, després el següent pas ha sigut fer un Session Start. És evident. Anem a seleccionar-los, els de Session Start. Després han fet un page view. Normal. I 26.000 han fet un clic. 9.914 han fet un scroll. Per tant, 9.000 han mirat tota la pàgina. Anem a veure quines són aquestes pàgines que han mirat. Poso el camí de la pàgina. I llavors veig 32.000 han mirat la pàgina web de TNA i 2.200 han mirat la de documentació de l'SSO, 2FA, que és l'autenticació amb 2 passos. Llavors, vaig tenint informació de quins són els passos. Aquesta gent que ha entrat a documentació han arribat fins al final de la pàgina. Anem a mirar el nom de l'esdeveniment. A veure quants han fet un scroll. Només 254 han fet un scroll. Els que han entrat dintre de TNA, quants han fet un scroll? Anem a mirar-ho. 4.502 han fet un scroll. Per tant, han entrat com a primera visita i 4.000 són els que han fet un scroll. Llavors, aquí puc saber, s'estan llegint tota la pàgina web, els que han fet una primera visita a la pàgina web. Sabem que han entrat per a TNA, però com s'estan comportant. I llavors ho veus a nivell general. I ara, per exemple, això que us comentava que pots veure tots els usuaris, jo apreto, miro tots els que han fet un scroll
puc demanar mostra'm els usuaris. Amb el botó dret, apretat. Llavors, aquí puc anar veient els diferents usuaris. Tinc tots identificats per un número perquè no puc saber qui són. I llavors m'informa de què és el que està passant, quins usuaris actius, el recompte d'esdeveniments. Per tant, tinc un usuari que ha sigut actiu i que ha fet 5 esdeveniments. I llavors puc veure, per tant, ha interactuat amb la pàgina fent 5 coses. Tinc aquí un usuari que n'ha fet 18. Si clico, puc veure l'activitat de l'usuari aquest que ha fet 18 passos i llavors puc veure. A les 15 i 28 es va connectar l'11 de maig i va fer 8 esdeveniments. A les 15 i 28, a les 14 i 12, puc anar veient. Després, el 10 de maig havia fet un esdeveniment. El 9 de maig havia fet 6 esdeveniments. Per tant, ha sigut un usuari que ha entrat 3 dies i puc veure tot el que ha fet aquest usuari. Llavors, aquí he estat a l'explorador de camí, he vist tots els que havien fet un scroll, veig tots els usuaris que han fet un scroll i després puc entreveure una activitat d'un usuari en concret. Tot això a partir de l'exploració de camí. I després, aquí he començat des de l'inici, però, per exemple, ara torno a començar i dic, m'interessa començar per tots els que han arribat a la pàgina web i han fet una descàrrega de fitxer. Ara aquí veig 210 han fet un file download. Llavors, 135 venien de fer l'escroll de tota la pàgina. Llavors, anem a veure quines pàgines havíem mirat després de fer la descàrrega. Miro el camí de la pàgina i puc saber Wi-Fi UPC, doncs 22 de la Wi-Fi han llegit tota la pàgina web de la Wi-Fi i després han descarregat el fitxer. 4 de la pàgina principal han fet un scroll i han descarregat el file download. I llavors això et permet anar sapiguent què és el que han fet aquests usuaris. Amb el botó dret podria tornar a mostrar els usuaris. Se m'ha obert un de nou, ja tinc 3 pestanyes aquí obertes. I llavors aquí, mireu, n'hi ha un que ha fet 47 esdeveniments. Potser som nosaltres, no sé, 47 esdeveniments. I anem a veure aquest usuari. Doncs aquest usuari va fer, el 21 d'abril, va fer no sé quants esdeveniments i el 10 de maig s'ha connectat només 2 dies de diferència i puc veure què va fer. Un page view, session start, scroll, page view. I després, aquí m'indica categoria del dispositiu, des del desktop, plataforma des de la web, nom del model de mòbil, Firefox. Anem a veure aquesta, si també va entrar des del desktop, el dia 10 de maig. També va entrar des del desktop, amb la web i des del Firefox. I llavors puc tenir informació dels diferents usuaris, que és el que estan fent. Això és una miqueta perquè us pot arribar a servir aquesta pantalla. No sé si us ha servit aquesta informació o no. Ara ja volia fer un petit tancament, però no sé si algú té preguntes. Joan, pel xat hem contestat aquestes 2 preguntes amb el Juanca sobre com filtrar els accessos interns i com fer campanyes. Però una cosa que no hem posat a la presentació i que està bé, si pots entrar a l'enllaç del suport de Google.
el Vale. tens aquí. El suport de Google és que la veritat és que tenen molt bon suport. Aquí tens l'enllaç al xat, l'últim enllaç que hi ha. Ho comparteixo. Sí, llavors aquí aquest és el suport per Analytics. Com veieu, a cada entrada li han posat davant amb corxetes, com que és tan diferent la versió anterior a la nova, doncs ja saps, mira, això tracta de la nova, això tracta de la migració de l'antiga a la nova. Si te'n vas una mica més avall acerca de... Bueno, aquí ja veus, si no tenen el corxet de Google Analytics 4, és que fa referència a Universal Analytics. O sigui que aquí entenc jo, i que algunes coses m'imagino que serveixen, però que han marcat molt bé ja el que han afegit per Google Analytics 4 amb el corxete aquest. I, bueno, està molt bé la documentació, aquí s'ho curren. I us animem a que ho feu servir. Hi ha algun dubte més o alguna que podeu compartir pel xat? A pàgines i pantalles és on podem buscar els usuaris, sessions i esdeveniments d'una ruta concreta? A pàgines i pantalles. Vale. Torno a l'Analytics. Jo no sé si fa referència a això. Jo he entrat, no sé per què no es veu, però bueno, he entrat en aquest menú, exploració de camí. I aquí podria també, quan cliques tornar a començar, podria seleccionar aquí quin és el títol de la pàgina o el camí de la pàgina pel qual vull començar. Per exemple, vull mirar com són les interaccions de la pàgina de la distribució de software. Apreto aquí i llavors em comença des de la distribució de software. És això el que et fa referència? O potser fa referència a informes, entrar dintre d'informes i llavors aquí tens dintre d'implicació i pots veure pàgines i pantalles i llavors aquí és on pots veure els diferents camins de la pàgina per veure quantes visualitzacions tens, quants usuaris, quantes visualitzacions per usuari i el temps mitjà que dediquen a l'usuari. També tens un recompte dels esdeveniments. Tens més coses. I les conversions. Si tinguéssim posades les conversions, doncs podríem veure quantes se n'han fet. Per exemple, 3 s'han apuntat en un formulari, 4 han comprat i dels 4 que han comprat, quants diners han fet. Això faria falta configurar la monetització i a conversions tenir aquestes campanyes que comentava la Cristina. T'he contestat, Carme? Jo em referia a... Jo tinc un contingut concret del web que vull veure això, quins esdeveniments ha tingut o quants usuaris l'han visitat, però tinc jo, o sigui, i llavors és la ruta aquella concreta, no en la llista dels més, en la llista que veig aquí a pàgines i pantalles, sinó aquella que jo vull veure, si en algun lloc jo puc escriure, mira, aquesta ruta concreta vaig a veure què ha passat. Pots posar-te al micro? És que, perdona, et sento molt fluix. Vale, perdona, si és que el tenia aquí. Vale, perdona. En comptes d'anar a pàgines i pantalles, que ja veig la llista dels més ordenada, no? De més a menys o de menys a més, és que jo tinc la ruta concreta, que jo tinc el contingut concret al cap i vull saber la informació sobre aquella ruta, però d'una part del nostre web, no em refereixo en general. Per exemple, l'apartat aquell on tenim la normativa, doncs hi ha una manera d'escriure la ruta en algun cercador d'algun lloc perquè et doni aquesta informació? Aquest cercador, vols dir? Bueno, pregunto si és aquí a pàgines i pantalles, dins d'implicació, o si era l'altre que ens estaves ensenyant a monetització, que també sortia un buscador, de fet. Aquí pots posar les diferents pàgines. Pots buscar per URL. Vale, és aquí, sí. Però no funciona? Sí.
I nosaltres li anem posant a partir del CA. CA barra i el que hi hagi. Exacte. I llavors et permet filtrar. És això, sí. En aquesta d'explorar, aquest cercador, i en aquesta d'explorar és limitat, perquè vaig estar fent proves i quan fas això de tornar a començar, veus? Aquí et surt. Sí que et permet. Vale. Doncs jo em vaig estar tornant l'Elo i veig que et permet. Vale, sí que et permet buscar. O sigui, a tots dos llocs es pot fer això. Exacte. I llavors pots veure per una pàgina en concret què és el que està passant en aquella pàgina. Doncs era això, sí. M'estan apretant el botó que a mi m'interessa que m'apretin, estan anant cap a la pàgina que a mi m'agradaria que anessin o no hi estan anant. Llavors això em permet veure-ho. Quins són els botons? Per exemple, CATNEA, treball de fi d'estudis, després d'aquesta pàgina on m'estan anant. 106 a CATNEA. 61 Atenea treballs de fi d'estudis. He de canviar alguna cosa perquè no estan entrant on a mi m'agradaria dintre de la pàgina web? Llavors aquí ho podria saber. Perfecte, doncs sí, era això, gràcies. Sí? Sí. Hi ha més dubtes o preguntes? No som superexperts, o sigui, estem compartint el nostre coneixement. Espero que us estigui ajudant a també donar moltes idees de coses que podríeu arribar a fer, que potser no esteu fent i potser espero que us haguem ajudat a que s'encengui alguna bombeta de dir, ostres, podríem fer això, no? El de les campanyes és important també. El que passa és que no ho hem inclòs. Doncs acabo amb un petit resum. Avui hem vist el cicle de vida del client, l'adquisició, l'engagement i la retenció. No hem entrat dintre de monetització. I també hem parlat de les dades tecnològiques i demogràfiques, que és el que hem explicat al principi, per la qual cosa fan servir les cookies. I la Cristina us ha explicat que a partir de que comencem a posar el GenWeb 6, que si tot va bé es començarà cap al juny-juliol, em sembla, doncs anirem reconfigurant tots aquests Google Analytics perquè pugueu entrar aquestes dades demogràfiques, de gènere, edat, etc. I després, ara al final, hem vist una miqueta quin era el comportament de les persones amb la pàgina. Llavors, per repassar el cicle de vida, adquisició, seria tot l'organic search, el directe, el referral i l'organic social, per saber com les meves campanyes de publicitat m'estan arribant, estan funcionant o no estan funcionant les meves campanyes de publicitat. Estic rebent nous usuaris cap a la meva pàgina web o tots els usuaris que entren a la meva pàgina web ja havien entrat prèviament. Implicació. Estem entrant, els usuaris que entren interactuen amb la meva pàgina web o entren i se'n van. La monetització. Els usuaris que entren s'estan gastant diners en la meva pàgina web. Quants diners s'estan gastant? A partir de quines pàgines s'estan gastant diners? Això ho podríem saber, però tampoc hi hem entrat perquè no tenim tendes webs en aquest cas. I després la retenció. Els usuaris que venen tornen a entrar, estan funcionant les meves campanyes de retenció d'usuaris, de fidelització dels usuaris, o resulta que entren un cop i ja no tornen a entrar mai perquè no els ha agradat la pàgina web o no hi han trobat el que buscaven. Després, hem parlat dels principals indicadors, d'informació d'usuari. Quin és el país des d'on accedeix, la ciutat també t'indica, quina franja d'edat, el gènere, quin és el gènere, quins són els interessos. És a dir, si tinc un públic que li interessa molt la tecnologia, potser quan he de fer un concurs he de regalar alguna cosa de tecnologia. Si li interessa molt els viatges, potser he de pensar en alguna cosa de viatges o enllaçar-ho d'alguna forma. I l'idioma amb el qual tenen configurat el navegador, que no és indicador de si entenen l'idioma de la meva pàgina web o no, perquè molta gent, per exemple, té el navegador en castellà, però entenen el català. Per tant, no és indicador en el cas de català i castellà. I després,
En tecnologia teníem la plataforma usada, el sistema operatiu, el dispositiu, si és des d'un ordinador, un mòbil o una tauleta, quina és la marca del navegador, Chrome, Firefox, quina és la resolució de pantalla, que també us he intentat ensenyar, més o menys en cert, però com veure des de l'ordinador com es veuria la pàgina web des del mòbil, que és apretant el botó dret, dintre de la pàgina, apretant el botó dret i després apretant inspecciona. Quan cliques inspecciona i et surt un menú amb un quadradet més petit i un de més gran i allà et permet triar la resolució de la pantalla. Després, els principals indicadors d'adquisició, l'Organic Sales Direct, Referral i Organic Social, que us ho sabeu superbé perquè heu contestat superbé totes les preguntes. Els d'implicació, les pàgines més consultades, el temps mitjà i visualització, les pàgines de destinació, que són per les quals arriba l'usuari a la pàgina web. Per tant, quan estem dissenyant la pàgina web, potser dediquem molt de temps a la pàgina principal, però potser no és la que més visiten els nostres usuaris i per on estan arribant. Llavors, aquí s'ha de fer una mica de reflexió veient l'analítics de veure com estan passant les coses per potser anunciar els serveis a més d'una pàgina. El menú lateral sí que es veu a totes les pàgines, però a vegades no el mira tant l'usuari. Potser en el text que tenim principal posar-hi més enllaços cap als serveis o més explicació textual cap als serveis. El nombre d'esdeveniments que hem repassat amb la Maria, que és una estudiant de la UPC i que des del tren mirava el mòbil i que mirava els horaris i feia unes pràctiques, i el nombre de conversions amb adquisició de productes, apuntar-te a un newsletter, etc. Que és una mica el que comentava la Rosi, que estaven treballant des de la pàgina web de la UPC, aquestes campanyes. I també la Chantal ha comentat que a ella se li veien les que utilitzava des de la llista de distribució. No recordo el nom, però ho ha comentat. I després els indicadors de retenció, que podíem veure gràficament com anaven els nostres usuaris i quina era la implicació dels nostres usuaris el primer dia, el segon dia i el tercer dia. I si retornaven o no retornaven. Recordem que a Google té maneres de saber-ho, però que no són infal·libles. O sigui, que potser tenim més usuaris que retornen dels que realment ens està indicant Google. I, finalment, hem vist l'exploració de camí. Bé, doncs, això és tot. Us volíem agrair una miqueta la participació d'aquesta píndola. No sé si hi ha més preguntes, si hi ha preguntes o no hi ha preguntes. En podeu fer alguna més? Mira, la Chantal en té una. Sí, és que és per una cosa que he preguntat al començament i ara de sobte se m'ha encès una llumeta. Google no recull si la gent té menys de 18 anys o Google no recull cap dada dels menors de 18 anys? I això ho pregunto per què? Perquè tots els nostres futurs estudiants de grau, en principi, si no tots, el 80%, 90%, són menors de 18 anys. I potser jo estic fent una anàlisi del meu apartat on faig màrqueting d'estudis i l'anàlisi no val per res. No sé si enteneu la diferència del que estic plantejant. Sí. Estic mirant a veure aquí. Comença amb 18 anys, no? És que jo crec que no recull dades si són menors. És a dir, jo mai sabré què fan els menors de 18 anys al meu web. Bàsicament és això el que estem dient. És per saber-ho, Vull dir, estic cometent un error molt greu, que és que em pensava que no em sortia que eren menors de 18, però sí que sortia el que feien dins el web. I ara me n'estic adonant que, estic fent malament. No, jo crec que sí. O sigui, jo crec que sí que recull la informació de que estan entrant els menors de 18 anys, però no... Sí, un page view, exacte, un page view sí. O sigui, els esdeveniments que fan sí, però tu no et diràs si és un menor. Vale, menys mal. O sigui, no pots... Gràcies. No pots saber
exacte, les dades d'aquesta persona, perquè clar, si sumeu tot el que ens dona de les franges d'edat, no arriba al total de els accessos que tenim, perquè només recull aquestes dades en certs casos. Però en menors jo entenc que recull tot, recull, vull dir, esdeveniments, ha apretat aquest clic, ha fet un page view, tal, però tu no podràs analitzar-ho com a menor, com a un grup, perquè... Doncs, Cristina, en el nostre cas, EPSEP, quan abans tinguem aquestes dades, millor, la veritat. Com? Que jo que dèieu, que els que tinguem interès a tenir-ho l'abans possible, doncs... Tinc el tiquet ja obert, o sigui que... Chantal, una cosa que potser podries fer, que se m'acut, és quan poses una comparació, tu pots posar, no sé què passarà, se m'acut ara, però pots posar edat i pots posar exclou. I llavors pots posar tots els grups d'edat i els exclous. Vale, ho miraré en l'Universal perquè en el nou encara no ho tinc, això. Però vull dir que aquí veuràs més que els menors, perquè hi ha gent de la qual no recull això. Perquè han tret la privacitat configurada d'alguna manera. Claro. O si fas com jo que rebutjo totes les cookies. Clar, perquè és que hi ha gent que si diu jo no recollis dades meves, entenc que també estaria en aquest grup, perquè deu ser molt gran aquest grup, no? O sigui, ja hem vist abans quan posaves dones n'hi havia molt poquetes que sapiguessis que eren dones respecte al total. És que no sempre ho saps. De vegades és tot anonimitzat, són esdeveniments però no saps a quin perfil és, perquè no s'ha recollit. Jo és el que entenc, A veure... Jo crec que és el que et podria aproximar més. Sí, exacte. Allà segur que tens aquest... Cloure'ls tots. Sí. Però que no pensi que aquí ja són exactament el seu target. Sí, estava mirant a veure si quants... Ui. No, em posa 54.000 usuaris són tots els usuaris i 53.000 són els que exclou. Els que exclou. Sí, o sigui que només en treu 1.000 usuaris. 1.000. No t'ajuda gaire. Vale. No, vale. Perquè ho vam activar aquest dia. Sí que hi ha diferència, però no molta. Disculpeu. Sí que hi ha una mica de diferència, però no molta, Chantal. D'acord, moltíssimes gràcies. Igualment, fins que no ho tinguis activat, no et sortiran dades, que és una mica això d'aquí. A l'Universal sí que està activat, per això deia que de moment ho tafanejaré amb l'anterior per veure si així puc veure si hi ha molta diferència o no i després quan ja s'activi aquí, doncs també. Sí. Merci.